Si ets un jove i vens en un camp de treball com aquest, un dels aspectes que més pots treballar i que més t'ajuda a aquesta experiència és com a desenvolupar la teva autonomía personal y la teva responsabilitat. He aprendido a poder trabajar en grupo, a hablar más con las personas, a relacionarme, a tener más confianza en mí misma. Es una forma como de unirnos más, de trabajar en equipo, en grupo, pasar un momento agradable, ya que a veces hay jóvenes que quizás no lo pueden pasar con sus familias. Són joves que molts venen de centres, altres no, però que tenen situacions complicades de vida i pels quals no és fàcil accedir a un lloc com aquest. La majoria de les persones a les que acompanyem són persones que han passat un procés migratori. Això vol dir que, en general, o han vingut soles o si han vingut amb la família i ja estan en un context determinat, no coneixen la llengua, no saben on anar, estan desorientades. Hay mucha gente de diferentes países y religiones y estamos aquí y la situación que creamos también es fácil. Com generes un espai en el que hi hagi diàleg, hi hagi expressió de coses amb les que no estic conforme, una expressió respectuosa, i de com es genera un calt de cultiu, doncs això, des d'un espai de seguretat, d'un vincle entre ells. Sempre hi ha un procés que acostuma a ser molt positiu, que comença amb uns desconeguts que s'instal·len en un espai i han de compartir una sèrie de coses. Han de fer un menjar, han d'anar a dormir, han d'anar a treballar, han de tal. I a més s'han de respectar, han de compartir tendes. I acabem amb un grup cohesionat, que tenen els seus telèfons, que després es truquen, que queden, que es veuen pel casal i se saluden i xerren una estona, que riuen i recorden un moment que van viure plegats. Acabem així. Un camp de treball el que et fa és sortir de la rutina, desconnectar i permetre obrir món. Perquè no només viatges, sinó que enllaces vincles amb persones, realitzes treballs, que això el que et fa és créixer com a persona i agafar responsabilitats, madurar una mica també es pot dir, moltes persones maduren, i compartir moments. És a dir, de compartir moments és el millor que t'emportes. Et fa millorar com a persona, llavors jo crec que anar fent certes coses i vivint certes vivències ajuda a assimilar aquestes paraules d'empatia, treball en equip, valors com l'amistat.